Aquest projecte que es diu Hot Iron, que presento aquí a l'Espai 13, a la Fundació Miró, a partir d'una invitació del Jordi Antes, amb aquest cicle que es diu Peu a fora, que també investiga una mica aquest trasbàs o aquest efecte de viure entre aquí i allà, no? O ser d'aquí, ser d'allà, aquests plantejaments. Presento una obra que analitza d'una forma bastant àmplia el que és el trasbàs i el moviment cultural entre dos continents. En aquest cas he mirat una mica el que és el romànic a Catalunya, el moment en què es venen una sèrie d'obres als Estats Units, en col·leccions privades, en museus i en antiquaris, a principis del segle XX. I després un altre fet, que en principi pot semblar fora d'aquesta primera investigació, que són l'arribada dels Barcelona Dragons a Barcelona l'any 91. També, a dintre d'aquesta investigació, vaig estudiar el que era també un arxiu fotogràfic, que parteix és un arxiu fotogràfic familiar, que recollia durant 40-50 anys esglésies romàniques dins del territori català i també a França, una mica a França i a Espanya. Aleshores, a partir d'aquesta investigació, presento, en aquest cas, aquí a l'Espai 13, una instal·lació de cinema i vídeo, una obra coproduïda amb Tabacalera, de Sant Sebastián. Les dues projeccions, una és de cinema, l'altra és de vídeo, i una presenta una recreació, una còpia del que és la pujada de les escales davant del Museu de Filadèlfia l'any 74, de la parella de l'inventor de l'Steadicam, que va fer aquest recorregut per provar la seva invenció. En aquest cas, el que faig és transportar aquest aconteixement a les escales del MNAC i recrear aquesta escena. A mi m'interessava la pròpia arquitectura de les escales, l'arribada en el museu del MNAC i també en el Museu de Filadèlfia. Els dos contenen romànic i també altres peces que han estat part d'aquest tipus d'intercanvi. Darrere d'aquesta projecció hi ha una projecció de vídeo que recull gran part del material d'imatges i de documentació que he estat treballant per aquesta obra, que l'he reunit amb un mural i la presento en un format videogràfic. A través d'aquesta projecció de vídeo, també podem observar com aquestes imatges, com aquests frescos, com aquestes reproduccions de frescos o del que és tota la producció cultural darrere d'aquest material, circula a través de les xarxes, a través de diferents formats, diferents pantalles. També m'interessa tot aquest tipus de circulació i trànsit que tenen les pròpies imatges, i com es revaloritzen o recomercialitzen a través de diferents fonts i de diferents distribucions.